Punt i final a un cap de setmana terrorífic amb l'entrega dels Premis TAC. El Cardo Terror deixa enrere la novena edició amb un ull posat al seu desè aniversari. Aquest any una mica menys d'assistents, però valoració positiva des de l'organització. L'afluència del públic està generosa, comparant l'any passat un pèl baixa, motius, el bon temps, l'oferta d'altres actes, però bueno, tot i així estem molt contents. I els premiats són Jordan Hansen i Matt Zeck, de Sequence, els millors efectes especials, Joe Harsley, també de Sequence, a la millor interpretació, i The Feast of Jesus, el millor curtmetratge, una comèdia gore basada en la vida de Jesús, però en la seva etapa més primerenca i produïda per un equip molt reduït. Aquest curtmetratge el vam fer entre 5 persones, entre els dos directors, jo, el director de fotografia i la noia que feia els efectes especials també, i bé, entre tots 5 vam estar 11 dies treballant a tope, bueno, fent tot, fent els FX, sí. El vestuari, el menjar per tothom, o sigui, sí. Ho fèiem tot entre nosaltres 5. No hi havia més equip tècnic que nosaltres. Els de Feast of Jesus ja tenen 73 premis a l'esquena, un videojoc basat en el curtmetratge i un projecte, convertir l'obra en una pel·lícula.